El fons d'imatges del comerç de Catalunya es podrà visualitzar al portal fic.cat. L'objectiu del FIC és crear un atles visual del comerç català que serà a l'abast de tothom a la xarxa d'internet. La qualitat fotogràfica és un dels objectius del FIC. Les imatges que es visualitzen al fons d'imatges del comerç de Catalunya passen per un acurat procés de selecció i són editades digitalment mitjançant tècniques com ara el tractament per zones, per tal que les fotografies s'ajustin a la idea que el fotògraf ha concebut en el moment de la captura. Des del FIC, volem que les noves tecnologies ajudin a preservar la memòria històrica del nostre comerç. Les imatges del FIC constituiran en un futur un fons d'alt valor històric i social de la realitat comercial de Catalunya. Desitjaríem que aquesta iniciativa tingués una bona acollida per la vostra part, perquè aquest projecte de preservar les imatges del nostre comerç encara el farà més diferenciador.